el que m'agrada és donar alegria, i m'agrada disfrutar, i m'agrada que tothom disfruti. La música és un vehicle de tot terreno, que te du allà on pots i vols. Soc una nina que se sorprèn, i sóc una dona que lluita, i sóc una persona que se preocupa per lo que passa al costat. I estic molt preocupada. Jo quan canto sent que se mouen energies, que trec algo, arriba i torna a amplificar. El procés surt i torna, i és un subidon que voldria que tothom tingués el respecte. Seria la pedra angular de tot, de la supervivència.